Bon dia. Bon dia des d'aquest hotel, restaurant, formatgeria. Porto ja hora i pico de camí i m'he parat aquí a fer un cafè perquè se m'ha acabat el cafè i fer les meves necessitats biològiques, que s'ha de complir el repte. Bé, n'hi ha molts d'aquests restaurants, hotels, que també fan formatge i mantega i tal. Mira. Ells tenen les seves vaques, fan el seu formatge, aquest és l'home que m'ha atès, i tal. Home, n'hi ha molts direu, ostres, això que n'hi hagi per tota la muntanya, doncs, està massa humanitzat, tal. Bueno, és un model de turisme, doncs jo trobo que bastant sostenible, perquè jo me lo guiso, yo me lo como, no? Una mica. Fas tot aquí i tal. Bueno, trobo que està bé. 5 euros és el que hi ha. Vale, què tenim per avui? Vale, una cosa. Avui m'han pillat. Per primer cop. No m'han pillat les autoritats, però sí que és veritat que per primer cop m'han vist uns excursionistes que han començat l'excursió ben d'hora, a les 6. Jo encara estava mig sortint de la tenda i m'han vist, no passa res, han passat pel costat. Vale, què tenim per avui? M'he aixecat amb mal al peu. Aquí. El que seria l'empeine, no? No sé com es diu en català. Va millorant amb el pas dels quilòmetres, però sí que he començat una mica coix. L'altre dia que vaig fer bastants quilòmetres i em vaig aixecar bastant, el dia següent també tenia una mica de mal aquí. No ho sé, no sé de què ve. Potser tinc les sabatilles massa apretades i no circula bé la sang, no ho sé. Bueno, avui, si tot va bé, arribem a Liechtenstein. Sí, vaig un dia adelantat al calendari oficial que tenia previst, el calendari que tenia previst, i avui arribem a Liechtenstein. Avui no acaba la travessa, perquè la travessa acaba a Vaduz, la capital de Liechtenstein. Avui no arribem a Vaduz. Són 33 quilòmetres, 400 de desnivell positiu i 1.400 de desnivell negatiu, és a dir, molt més tranquil que les etapes anteriors i no hauria de tenir problemes. Però ja veurem, perquè crec que havia de ploure bastant aquesta tarda. A veure què passa. Arribats al petit nucli de població de Weistannen, que no arriba ni a poble, m'he trobat una cosa que no havia vist en tota la via alpina, que diu possibilitat d'acampar a 600 metres. I hi ha un lavabo i tot. Home, no aniré ara, no em desviaré 600 metres, però, ostres, tu, no en tenia ni idea. Paisatge més boscós el dia d'avui i els últims dies. Aquell riu d'allà que es veu al fons, no sé si es veu, és una espècie de canal, riu. Allà la població de Mels, que serà el primer objectiu del dia. He de dir que se m'ha anat el mal aquest d'aquesta cama i ara tinc el mal a la cama esquerra. I, ostres, és bastant mal, M'impedeix anar ràpid i bueno, tinc dolor. No sé. A punt d'arribar al Coop, que fa dies que no passem per un Coop, Doncs m'he trobat aquesta botiga self-service on tu pots comprar una gorra de la via alpina per 26-27 euros. No la comprarem. Però sí, de fet aquí és l'inici oficial de la ruta, és aquí a Liechtenstein, no és el que he fet jo. Jo he fet el sentit, entre cometes, contrari. El sentit oficial és de Vaduz fins a Montreux. De camí a Liechtenstein, el camí, evidentment, canvia molt. Estem enmig d'una urbanització al costat de les vies del tren. He anat al Coop, he comprat dinar, una mica de fruita, refresc, un calzone per 3 euros, calent.
un mus i una mica de pa i un formatge nou. A veure què tal aquest formatge nou. Té millor pinta que l'anterior. Total 20 euros. Bé, queden 10 quilòmetres fins a on dormirem avui, que és un càmping que ha estat dintre Liechtenstein, i a les 5 ha de ploure, ha de caure la Mundial. Així que intentarem arribar, bueno, segur que arribo abans de les 5, però seguríssim. Aquest pont i aquest riu d'aigua tan blava separen els països de Suïssa i Liechtenstein. Liechtenstein, que limita a l'est amb Àustria i a l'oest amb Suïssa, però que culturalment està més a prop de Suïssa perquè les muntanyes altes les té a l'est, per tant la vall tira cap a Suïssa i per tant doncs això, diria que de fet es pot pagar en francs suïssos aquí a Liechtenstein. Vinga, anem a creuar el pont. Doncs ja està. Ja estem a Liechtenstein. Aquí tenim la bandera. Com a nota curiosa, la bandera de Liechtenstein era la mateixa d'Haití fins a l'any 60 i pico, em sembla, on a uns Jocs Olímpics Haití i Liechtenstein participaven els dos i se'n van donar compte que tenien la mateixa bandera, no ho sabien. Llavors van dir, ostres, doncs canviem-la. A Liechtenstein li van ficar aquesta corona i als d'Haití li van ficar una cosa blanca al mig, bastant lletja. Com se sap que estem en un país molt, molt, molt ric, encara més ric del que venim? Això és una espècie de parc públic per fer hípica. Quatre de la tarda, arribant al càmping, que si les informacions també té piscina i em podré relaxar una mica abans de l'aventura de demà. 7 de la tarda, porto ja 3 hores i pico aquí al càmping, he pogut dutxar-me, he pogut rentar la roba i el més important, he pogut anar a la piscina. En tenia bastantes ganes. Ha sigut curt, però l'estona que m'hi he estat, l'he gaudit. No s'ha acabat encara la via alpina. Però bueno, primer anem a dir el que hem fet avui. Avui he fet 29 quilòmetres, 200 i escaig de desnivell positiu i 1.200 de desnivell negatiu. O sigui, una etapa bastant tranquil·la, molt pla. Un cop he arribat allà a la vall, ha sigut tot pla fins a Liechtenstein. La tempesta aquesta, que havia de caure ara a les 5:30, doncs no ha caigut. Ara torno a mirar l'aplicació i diu que serà d'aquí un parell d'hores, no? Bueno, és igual. Encara no he plantat la tenda per si cas. Bé, llavors direu, ostres, en realitat, Enric, felicitats, no? Ja has acabat la travessa, quasi, bueno, demà et queda... No, a veure, per començar, la via alpina acaba a Vaduz, que és la capital de Liechtenstein. No estic a Vaduz, estic a un poble que no me'n recordo com es pronuncia, una mica raro. I quina és la sorpresa, no? Us vaig dir que potser hi hauria una sorpresa demà. Bé, jo he anat adelantant etapes perquè em costava trobar un lloc per acampar, no? Moltes vegades, llavors anava una mica més enllà, tal, i al final, doncs, he reduït una etapa, havien de ser 16, en s'han sigut 15. I amb aquest dia de menys, què faig? Què passa, Enric? Que ja estaves cansat, tenies ganes d'arribar abans, ja estaves cansat de caminar? No, jo volia arribar un dia abans per fer una cosa que em fa molta il·lusió, que és demà, si el temps acompanya, pujaré al punt més alt de Liechtenstein, el sostre de Liechtenstein. És una muntanya amb un nom una mica complicat, ho intentaré ficar en pantalla. És un 2.600, per tant direu, bueno, no n'hi ha per tant, no? És una muntanya certament difícil i amb un punt de perillositat, un punt bastant alt, perquè té una cresta final que és llarga i molt aèria i molt exposada. Llavors només es pot fer, ja hi ha diversos reviews, només es pot fer si hi ha molt bon temps. O sigui, si no plou, ni hi ha boira, ni vent, ni històries. Llavors, farà bon temps? Doncs depèn de quina web miris. Hi ha unes webs que diu
que demà començarà a ploure per la tarda, cosa que està bé, perquè nosaltres podem sortir pel matí. Nosaltres dic jo. Jo puc sortir pel matí i fer l'excursió d'hora i a la tarda ja està aquí. Hi ha altres webs que diuen que no, que hi ha possibilitats de pluja tot el dia. I llavors, bé, demà veuré què faig. La intenció seria fer-ho, com a mínim apropar-me a la zona d'abans de la cresta i un cop allà decidir, depèn del temps que faci, si pujo o no. No és aquí al costat i estem a bastanta baixa altura. L'excursió serien 2.500 metres de desnivell positiu. Vale? O sigui, seria una bestialitat, però bueno, no portaria la motxilla carregada amb el sac, ni, bueno, tota la història aniria bastant lleuger, per tant podria anar millor. Bé, ho faré o no? Demà veurem. Refrescos d'avui, 2 o 3? 3. Cafès, 1. Avui luxe, caigudes cap, espera si acabem el viatge sense cap caiguda. Vegades que m'he perdut, 1. Animals salvatges, avui cap. Pluja, de moment, 0. Crec que el Servei Meteorològic de Suïssa és com molt pessimista, sempre es fica a les pitjors i al final no n'hi ha per tant. I això ho passa bastant també al Meteocat. I calor, doncs, avui bastanta, perquè estem a baixa altitud, m'ha donat molt el sol, bastanta calor. Després d'uns quants dies acampant de manera mig il·legal o completament il·legal, dormint en quadres de vaques plenes de caca seca i altres penúries, avui dormo a un càmping, demà dormiré també al mateix càmping, o sigui, tot bé, tot legal. Perquè, com va dir un savi, de la càrcel se sale, del cementerio no.